I tal cop que ens n'anem de viatge, com sempre, amb Raül Escrivà, que ens espera a Vilallonga, a l'hotel rural Casa Babel. En Casa Babel apostem per la cuina mediterrània, per la senzillesa i la perfecció dels nostres aliments. Originals presentacions que faran les delícies de tots. Casa Babel, el detall fa la diferència. Raül, on ens dus avui? Molt bon dia, Marc. Avui sí que anem a fer una coseta diferent. Avui sempre estem viatjant per tots els països, creuant l'Atlàntic, cap amunt, cap avall, però aquesta vegada anem a descobrir una miqueta més la nostra terra. Anem a fer una passejada per diferents hotels i el que faré són propostes de cap de setmana. En primer lloc, com estem dient que quan més llum més milagros el sant, anem a lo contrari, anem a descobrir València, que és una ciutat, que és la nostra ciutat, que tenim així al costat i moltes vegades ens perdem. En aquest sentit, València podíem fer una passejada per el barri del Carmen, per el port, per la ciutat de les ciències, per el bioparc i per moltes coses que coneixem. I per això vull proposar un hotel que és l'hotel Melià València Palace. Allí fan paquets per visitar la ciutat de les arts i les ciències. Allí podem disfrutar d'un wellness spa i relajar-nos en aromateràpia o inclús xocolateràpia. I també té una gastronomia molt mediterrània, que podem menjar en aquest hotel molt bé. Després, si creuem una miqueta la frontera de València a Alacant i ens anem cap al sud, ens anirem cap al Ter. El Ter és una de les ciutats que jo adore perquè tots els estius m'encanta passar per allà per almenys una nit, sopar en aquestes terrassetes que té i per què no dir-ho, fer-me un bon gin tònic en la placeta de la catedral que respira un aire molt encantador. Aleshores vull fer una proposta que és l'hotel Altea Hills, que està en una colineta on es pot veure inclús el Puig Campana per a relaxar-nos durant un cap de setmana. Té piscina exterior, té piscina interior, les habitacions han tingut una remodelació ara fa poc i que són molt àmplies. Aleshores, tenim també una gastronomia que canviaran a partir del 15 de maig trobe perquè, segons tinc entès, van a fer una gastronomia purament del Mediterrani amb vins especials de la nostra terra, com els Utiel Requena o com els d'Alacant. Aleshores, dues propostes per a visitar en escapades de cap de setmana. Però trobo que t'hauràs quedat en ganeta, no? Però hauràs sentit això de la cabra tira al monte, no? Si sempre ens portes, sempre vas tirant cap a la costa. Proposa'ns alguna coseta també per l'interior, per la zona rural i tot això, a veure? Pues bé, com tots, també tenim que combinar el turisme urbanita, com tu dius, amb el turisme rural. I per això, vaig a fer-te també una proposta. Aquesta és un hotel rural que està situat en Molla, propet de Landete. És a dir, nosaltres agarrem la carretera fins a Utiel i des d'Utiel ens desviem cap a Landete i a 2 quilòmetres tenim una aldea xicoteta que és Molla. Allí n'hi ha un hotel rural que és Tierras de Molla. És una casa, una mansió totalment reformada del segle XVIII i que gastronòmicament ens pot aportar aquest menjar de cullera, aquest menjar tradicional que es farien les nostres mamàs i en aquest cas allí podem disfrutar d'un cap de setmana fent rutes, fent una passejada per tots els exteriors d'aquest hotel i relaxar-nos. I acabar també, si volem, a les muntanyes seria acabar en l'hotel Solimar de Calp. És un hotel que està davant justet del mar, que és un plaer veure les habitacions, veure com amaneix i veus el penyó i veus el sol naixent darrere del penyó, és una de les sensacions més xules. Aleshores també han obert ara, o van obrir de cara a l'estiu, un beach club, que és, t'ho imagines, no? Arribes de la platgeta, d'haver fet una passejada per Calp, que té molts... Jo he viscut 2 anys allí i m'encanta també la ciutat de Calp.
i té molts monuments que visitar o inclús fer una simple passejada per al passeig, i per la nit això, ens canviem, ens posem un pantaló blanquet i ens fem una bona copa allà baix del mar en l'hotel Solimar. Vinga, doncs propostes de cap de setmana per anar omplint ja tota l'agenda de cara a l'estiu. Fins a la setmana que ve. Descobreix Casa Babel. Et convidem a gaudir del plaer del silenci i la calma, rodejat d'art i natura. Casa Babel, l'encant del detall. I, Raül, en tant de viatge, la de coses que es perdrà de la cultura de Gandia. L'agenda.